Hola, bones. Estem aquí ara al Parc Nou, en plena llevantades. Tenc 40-50 litres i quan cau aquesta aigua, aquí al Prat de Dalt, al peu del Faig Gros es fa una bassa molt grossa i avui hem vingut a mirar com és que es fa aquesta bassa i ens hem trobat que hi ha un brollador. No sé si ho veureu al vídeo, però està brollant aigua de sota terra. No sabem si ficar-nos a dins. Ens hi acostem una mica. El brollador del Parc Nou, del Prat de Dalt. Doncs al final el riu s'ha animat a pujar. Està baixant molt brut. I amb aquesta hora i mitja de diferència hora, doncs ha pujat bastant. Es veu que està pujant perquè està baixant molta brutícia dels marges i d'aigües amunt. I ara està caient un ruixat bastant fort. Vinga, doncs. Avui ho deixem aquí.